I continuem amb economia, que cada setmana se celebra a Manacor la nova fira del vehicle d'ocasió per intentar reactivar les vendes de cotxes. El sector ha posat a l'abast dels visitants més de 500 vehicles de tot tipus i preus. Segons el gremi, els compradors cerquen vehicles a bon preu, seminous i, sobretot, de baix consum. S'espera que la fira animi la indústria davant la baixada de les vendes, sobretot des de la pujada de l'IVA. Es preveu que durant el cap de setmana visitin l'exposició prop de 40.000 persones. Thank you.